Un any més, Miami Platja oferirà la ruta de la tapa, una mostra original i imaginativa a diferents locals del municipi. Enguany hi participen una trentena de restaurants, i és que per 2,5 euros ofereixen una petita creació culinària i una cervesa o copa de vi. Al final seran els propis clients els que decidiran quina és la millor tapa de l'edició d'enguany i també entraran en un sorteig. Pues este año tenemos 10 tapas que hay que hacer dentro del folleto. Hay que hacer un mínimo de 10 tapas para poder sellar, digamos, en cada sitio te sellan y cuando has conseguido esos 10, pues entras en un sorteo. Des de l'organització esperen que aquest any sigui un èxit, ja que el nivell de les tapes és alt respecte als altres anys. Miami Platja aposta pel turisme gastronòmic. Un format que ja ve d'anys enrere, realment el que ens està passant és que s'està potenciant cada any més, tenim més participants, i això significa que és que venen més visitants a fer la ruta, a més dels propis de la gent que vivim aquí. Una de les novetats i vist l'èxit de les passades edicions s'allargarà un cap de setmana més. Una de les novetats i vist l'èxit de les passades edicions és que aquest any el certamen culinari s'allargarà un cap de setmana més. La proposta gastronòmica va néixer amb la intenció d'atraure visitants en un període en què el turisme és més fluix. La ruta de la tapa, que enguany arriba a la 6a edició, començarà demà i s'allargarà fins al proper 20 de maig.